A la 50a edició de la Fira del Llibre de València presentem el cas de les paraules inaudites de Vicent Palasí, que ha estat publicat per Onada Educació. Vicent, benvingut. Gràcies. Presenta'm el cas de les paraules inaudites. Hi ha ni paraules inaudites o és que estan oblidades? N'hi ha paraules inaudites i més per a la edat a què va dedicat el llibre. Sí. És un llibre juvenil, està dedicat per a xiquets i xiquetes des de 10 a 14 anys, això vol dir l'últim cicle de primària i el primer cicle d'educació secundària. Aleshores, en els títols de cada conte, perquè es tracta d'un recull on apareixen 13 contes, doncs en cada títol hi ha una paraula un poc especial, curiosa, poc habitual, inaudita, sobretot per als alumnes d'aquestes edats, potser per a nosaltres no tant. Encara que és veritat que algunes paraules, de vegades els adults me diuen, jo aquesta paraula no l'havia sentida mai. El cas de la xiqueta mirmecòfaga, mirmecòfaga, no l'havia sentida mai. Aleshores, jo també en algun cas les vaig rebuscar un poquet perquè no foren tampoc paraules massa usuals. Mirmecòfaga, que s'alimenta de formigues, perquè al final hi ha un glossari. Sí, al final hi ha un glossari on apareixen les 13 paraules dels títols, més alguna més que incloc dins dels contes i que també m'ha paregut que estaria bé que apareguera en este glossari. En registres diferents, en uns utilitzes l'email, l'altre utilitzes una estructura més convencional. Sí. T'han aparegut aquests formats, aquestes estructures, o les has buscat? No, la veritat és que ho faig un poc intuïtivament. Les històries són independents i, per tant, en cada història jo abocava el que me passava en aquest moment pel cap i, per exemple, el tipus de narrador tampoc ho pense. Potser comença la història, comença a narrar en primera persona i un altre conte comença a narrar en tercera. No ho planifique massa, és més bé espontani. M'agrada treballar així. Me poso davant de l'ordinador i comença a escriure i sense fer prèviament cap tipus de planificació, sinó el que hi és. Te vingueren primer les paraules inaudites o primer les històries? No, sempre partís de la paraula, sí. Tenia, des que em va vindre al cap la història, perquè pensava que podia estar interessant fer unes històries, uns contes a partir de paraules un poquet difícils, doncs jo anava replegant paraules i anotant-me-les en una llibreta. Paraules que m'hicien en algun llibre que jo llegia, o paraules que m'hicien en buscar al diccionari una paraula i llegia l'anterior o la posterior a la primera de la pàgina, i aleshores anava fent una tria, una llista de paraules. I tenia una llista, potser amb 50 paraules. D'elles anava triant les que m'apareixien per a cada història i a partir de la paraula feia la història. Són paraules totes reals, que podem trobar al diccionari. Efectivament, totes les paraules apareixen al diccionari. No són paraules inventades. Bé, n'hi ha una paraula d'un conte que és Dones Cicleta. És una paraula composta, són uns extraterrestres que viuen en un planeta on és que s'hi allemany, on els habitants en contra de cames tenen rodes. I a més, les dones dominen la població, és a dir, n'hi ha més dones que homes. I aleshores és el planeta de les dones cicletes. Que les tenim així a la portada. Efectivament. I aleshores, ahir sí que poso una anotació dient que aquesta paraula que no la busquen perquè no està al diccionari. La resta són paraules totes de diccionari. A mi m'agrada comentar que n'hi ha 13 històries i és que jo no tinc por del número 13. N'hi ha una paraula que és triscadecafòbia, que són aquells que tenen por del número 13. No tots està al diccionari. Tots els americans, tots els americans, tots. Esta no està al diccionari, però si la busquem en internet sí que apareix, pot ser d'així una temporada, apareixerà als diccionaris. No està ni als diccionaris de la Real Acadèmia ni tampoc al Institut d'Estudis Catalans, no apareix esta paraula. Vicent, com ha sigut el procés d'escriptura? T'ho vas passar bé? Sí, jo sóc professor i per tant el meu ofici és aquell, això ho faig un poc com a hobby, si no m'ho passarà bé no escriuria. De fet, les temporades que no m'avellís, doncs no escric. I realment no tinc una producció elevada, sinó que trac un llibre de tant en tant, quan venen les ganes, me poso a escriure, m'ho passo bé escrivint, i quan tinc una col·lecció, perquè normalment sempre escric històries curtetes. A més, així estrenes col·lecció. Així estrenava col·lecció, sí. Uh-huh. I, com te deia, sempre m'he dedicat a escriure coses breus, perquè he fet una intentona també amb el teatre, un llibre que va publicar del Vives, que es deia Curt Teatre, i eren 8 historietes de teatre curtetes. I els altres llibres han sigut tots de contes. Fins i tot també he fet una obra per adults, Vitis Vinífera, i també eren contes eròtics que parlaven de vins, també contes. Per tant, jo me defenc i m'agrada la narrativa breu, els textos breus, i això... Pegaràs el bot a alguna cosa més llarga? Trobo que és molt difícil. La veritat és que admire moltíssim a la gent que escriu novel·les, grans novel·les, perquè realment el mèrit és impressionant. I quan un se posa a escriure, aleshores se n'adona de com és de difícil escriure. I realment la gent que ho fa a la perfecció, jo crec que té un mèrit extraordinari. La gent pensa que escriure és fàcil, però se patix molt, eh? No, no és fàcil. I si ho proves, te n'adones que és molt complicat.
has de tindre un poc d'ofici, però a més has de tindre molta voluntat i molta imaginació i és una feina molt, molt, molt complexa. I les paraules inaudites t'han portat ara? Preparar què? També relat curt? La veritat és que jo moltes vegades penso, soc professor i penso en l'alumnat, quan vaig fer les obres de teatre i pensava en els alumnes, i quan vaig fer aquestes històries també pensava en els alumnes, perquè en les escoles treballem molt amb els diccionaris, i al diccionari no només se poden buscar paraules, sinó que se poden fer altres activitats lúdiques. I aleshores el que comentava abans, que en la guia didàctica n'hi ha 13 jocs per a poder fer en diccionaris, i els alumnes realment s'ho passen molt bé. Quan es planteja fer un concurs o fer una activitat així, a veure què acaba primer, no? Tu els dius, feu els exercicis de valencià, no sé què, no sé què. Quan es diu, a veure qui és el primer que busca, que troba el diccionari, aquesta paraula, en seguida se posen a buscar-la, les anima moltíssim. I n'hi ha jocs que són divertidíssims per a fer en diccionaris. A vegades es lleix definicions i ells han de dir-me quina és la paraula que estic definint. Això els encanta, es lleix blocs de 4 definicions i ells anoten quina és la paraula definida i després fem a veure qui és el que més parla més encertat. Vicent, estàs parlant de buscar el diccionari, però en l'escola s'utilitza el diccionari com a eina, se busca suficient, se passa i se busca de recerca apassionant que té d'aventura de buscar el diccionari en els xiquets i xiquetes? Jo crec que sí, sobretot en primària s'utilitza molt més. Després, quan passen a l'institut, ja els professors pensem que ja tenen un domini de la llengua, que saben llegir i escriure, que potser ja no cal. Però de tota manera és que impartim assignatures de llengua, tant castellà com valencià, i en el meu cas concret jo es gaste moltíssim. Al nostre departament vam comprar una col·lecció de 30 diccionaris per a poder baixar l'aula pertinent i treballar cada un amb el seu diccionari. Per tant, sí, jo crec que sí que se gasten. A més, ara tenim també l'avantatge que hi ha molts diccionaris que estan penjats en internet, diccionaris online, i moltes vegades les classes es fan en les aules d'informàtica i aprofites per a buscar l'enciclopèdia. I que té molta aventura buscar el diccionari. Sí, sí, sí. Jo als alumnes ara ja els dono una bibliografia de diccionaris en paper i una bibliografia de diccionaris online, perquè en moltes cases de vegades és molt més fàcil trobar un ordinador que trobar un diccionari. I aleshores... Ara serà el cas de les paraules inaudites. Vicent Palasí, ha estat un plaer parlar amb tu d'aquest cas de les paraules inaudites. No me'n recordo la paraula, però el que menja formigues. El que menja formigues. Com era? Mirmecòfaga. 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 Em quedem això. I la que portava rodes? Era la de la Donescicleta. Donescicleta. Doncs em quedem en les Donescicleta i el Mirmecòfag, el cas de les paraules inaudites. Vicent Palasí, publicat per Onada Edicions. Un plaer. Moltes gràcies.